la jornada avui eh, un dels ingredients que volien tocar és la presentació em toca a mi, és la presentació d'una nova publicació del programa Compartint, la tercera que es diu Compartint eines i processos per al treball col·laboratiu dedicaré 10 minuts, un quart d'hora, per fer una referència. A partir d'aquest moment, si voleu, ja ho podeu baixar. Està penjat al Departament de Justícia, publicacions, pu publicacions compartint, i és la tercera, la tercera eh, publicació. Només dir 10 paraules, perquè el llibre s'explica sol. O sigui, que si ho baixeu i ho llegiu, van tenir ahir la possibilitat ja de tenir ja una, una edició, que és un e-book, un, una publicació electrònica que es pot baixar i la teniu aquí. Són 194 pàgines i en 194 pàgines n'hi ha de tot. Jo us recomano perquè tothom trobarà una part que pot ser interessant de la seva aplicació. Jo només faré una petita reflexió sobre... Jo l'he resumida en deu paraules, deu paraules, no deu capítols, n'hi ha nou, però em sobrava una, dic, ho faré. Deu... La primera és satisfacció. Portem prop de quatre anys treballant en aquesta obra. Mai s'acabava. Jo miro l'Alicia, que ens va ajudar al final, va ser una mena de... de no s'havien quedat eh, sense idees. Van fer la primera, va sortir bé, la de treball, el treball col·laboratiu a l'administració, va ser fàcil posar-nos i sembla que en dos mesos la van fer perquè tenien totes aquestes idees, les van posar en marxa, fantàstic. La segona, treballa diferent, el nom s'ho deben a, a la Joana Sotera, sempre recordaré perquè no sabien quin nom posar-la, treballa diferent, i va ser també un gran, una gran aportació de coneixement, van ser reflexions més madures, en el treball col·laboratiu, reflexions variades, encara tenien aquest impuls i van poder fer una bona publicació. I la tercera, la tercera van dir, hem de fer una ja diferent, més específica, que toqui la part més substantiva del programa Compartint, que és eines i procediments. Ho tenien fàcil fa quatre anys, tots tenien molta fe en que seria una publicació fàcil, però van trobar que n'hi havia més dificultats de les que en principi pensaven. No és fàcil, per què? Avui, en l'època que estem, procedimentar alguna cosa és complicat. Ja sé que venim de, de, de l'època que deia el Jule, de, no, no, aquí per funcionar bé hem de tenir un procediment, hem de tenir un procés ben marcat, ben seguit, ben avaluat, i al final, eh, que és la part que ens i tornem a començar la roda, però no és fàcil. Per què? Perquè l'experiència que tenim en el programa Compartim i jo crec que per extensió per les, la resta de comunitat i de projectes d'aquest tipus que se van posant en marxa cada organització i cada espai en l'organització és un espai obert, flexible dinàmic i no té res a veure, en la qual cosa, pretendre fer una mena de eh, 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 foto que pugui servir per la resta de mesos jo crec que és molt complicat i van trobar moltes, moltes, moltes dificultats pensàvem, farem docs a processos no, no en sortien tants. Al final farem vuit, fent allò de la navaja de Ockham, si us recordeu el que de filosofia, per què fer vuit si els podem posar en tres? I al final van sortir tres, que jo crec que és la part mínima, substantiva, que sí que aporta. Una és la creació de comunitat, una visió àmplia de quina manera es podien posar en marxa la comunitat, quin és l'espai més adient, quines són les persones que poden fer el patrocini, quines són les persones que estan en aquella part de la cuina, de, de l'informal que, que ja estan produint i de quina manera es poden... Aquesta és una i era... I és, jo crec que la més important, en una visió àmplia ja tenen una idea. La segona, la producció de coneixement. Una vegada que ja tenen les persones que estan ja en aquella complicitat que deia, que deia el Julen, pues ja les tenim en allò de que en la mirada, en aquest nivell de, de emocional, ja no s'entenen, ja saben el que volen, estem per aquí, doncs a partir d'aquí doncs hem de fer una mena de procediment, qui és la persona que, que agafa el, el lideratge, de quina manera es coordinem, de quina manera codifiquem, de quina manera el tema, aquesta era també un clàssic, llavors, la creació de coneixement. I una vegada que tenim la creada, creat el coneixement, el que té a veure amb la transferència a l'organització, que aquesta és important per tal de el que hem creat, tot allò que estava descodificat, que estava en l'informat, hem aconseguit posar-lo ja en, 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 codificat, textual, sigui vídeo, sigui eh, eh, un PDF, sigui el que sigui, i a partir d'aquí, dese capaz de una valor de una valor es que no es queda alcaláis y que cada vagada se y pulsa en marcha porque tenían personas que es una ina para la consulta diaria o semanal o cuando necesiten aquí está es el tercer procedimiento Entonces, van cuando ya nos quedamos aquí no, no, no más, y aquí estabas en la me es Trigat, cuatro meses en fea que esta mina de de, de de bosque de, de pan a pan, hem de fer aquest... I al final van fer... I aquesta, jo crec, la, la contribució. I la segona paraula, la paraula, després de satisfacció, és nova etapa. Nova etapa hem trobat que en vuit anys n'hi ha molta variació, n'hi ha molta acceleració. Hem tingut moltes experiències de comunitat que no continuen, comunitat que deixen, comunitat, comunitat que no pensaven... I n'hi ha una, una mena de d'evolució de, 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 de fina que jo crec que avui, si volem ser eficients en la conservació d'aquest nivell de, de, de funcionament, hem de tenir la flexibilitat de fer una mirada molt fina. Què vol dir? Nova etapa. Nova etapa, què vol dir? Que renunciem a que n'hi hagi, hagi una marca única de comunitat i no només per organització, sinó per espais dins de les organitzacions que cadascú pugui tenir tenir el seu estit a mida, la flexibilitat per posar en marxa. Poden ser grup ad hoc, poden ser comunitat d'innovació, comunitat d'aprenentatge per compartir, comunitat de, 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 eh, per donar bones pràctiques, mil coses. Entonces, a partir d'aquí, mira, el recipient és aquest. Això comporta una nova etapa i jo crec que, que avui són aquests ingredients que poden estar en l'ambient i que podien ser còmodes per la part de, de la gent que hi treballa per la part de comandament intermedis per la part de, de directiva que podien liderar tot aquest temps. jo crec que aquesta és una evidència que avui toca la qual cosa estem ja explorant formats nous eh, mirant d'innovar tot el que havíem fet aquesta aquesta època i tot això la tercera paraula tot això perquè per eficiència avui sabem que les persones en les organitzacions i el seu coneixement degudament liderat, en aquell lideratge que acompanya, poden ser molt més eficients que no pas abans. Aquesta és la, la evidència que molts de nosaltres, en el programa i en, en, en les organitzacions, creiem. L'organització pot ser molt eficient comptant amb l'aportació de tot, s'ha d'articular. Quarta, aprenentatge. Aquest procés dona eficiència a l'organització i fa que sigui que sigui més ric en aprenentatge per als participants. Aquest seria un, un element que acompanya, acompanya -la. avui la formació, ja s'entén de forma oberta, de forma flexible, en la qual cosa posar en marxa procediment d'aquest tipus significa que les persones que hi estan, al final, tindran més coneixement de, del que portaven a l'inici. Innovació. Innovació, què vol dir? Avui sabem que si les organitzacions volen canviar i volen millorar, han de comptar amb les persones. I hem de tenir aquest ADN de millorar cada dia, fer coses noves, provar-les, i buscar aquest àmbit d'exploració. Aquest àmbit d'exploració no té a veure amb innovació, té a veure amb fer eh, coses noves. Tecnologia. N'hi ha un capítol de la tecnologia. Efectivament, la tecno tecnologia ens acompanyarà. I hem d'estar atents a quina és aquella eh, versió o aquell el, que ens ajuda més. Hem tingut la sort en el programa compartit de comptar amb persones expertes en aquest tema que han provat moltes eines que moltes vegades se'n surten, eines provades que poden ser N'hi ha un recull d'eines, efectivament, en, la, en, el capítol, no, crec que és el capítol 4 o el capítol 5, que poden ser l'equipatge eh, bàsic per funcionar en, en, en aquest tema. Innovació també, Eh, recordava en el sentit d'obrir nous espais. N'hi ha un capítol dedicat al moderador apreciatiu en el sentit, ahir a la tarda, ahir a l'avantguàrdia a la contraportada sortia un reportatge sobre un nou software que és capaç més enllà d'analitzar el llenguatge, el contingut també la part no verbal. Deia el Fons Cornella fa una setmana aquí mateix, deia necessitem i més de, més en tema social. N'hi ha molt de tecnològic, però no tema social. Llavors, què vol dir? Que hem d'estar de constantment en aquesta exploració. Moderador apreciatiu o coordinador apreciatiu, el líder de les comunitats apreciatives, vol dir que tenim una capacitat millorada per aquest desbordament conversacional que tenen totes les persones que es poden a parlar, anar codificant, anar buscant elements comuns, anar buscant elements que puguin millorar tota aquesta, aquesta, aquesta manera de treure profit a aquesta conversa. N'hi ha un capítol dedicat a, al tema aquest. Mètriques, n'hi ha un altre, aquesta és l'eterna assignatura pendent, volem saber quin és el retorn, hem provat quatre o cinc vegades de fer diferent, de procés, d'impacte, de, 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 de participació, etcètera, etcètera, etcètera. n'hi ha també una nova aproximació que l'hem eh, també eh, codificada en un, un altre capítol. I finalment, eh, dues paraules més, col·laboratius. col·laboratiu, hem invitat a experiències que pensaven que podien ser interessants i aportar un element nou i també les hem posat en el llibre. Aquí tenim tres o quatre experiències de la Diputació d'Alacant, que porten eh, tres o quatre itineraris en posada en marxa de comunitats de pràctiques prou interessants i una innovació en comunitats de pràctica en Canàries aquest any que liderat per la, per la, una, la alta direcció, ha posat en marxa la comunitat de pràctica i són participatives també. Aquest també és un element interessant, està molt ben explicat en, en, en el llibre. I finalment, col·laboratiu, per què? Perquè n'hi ha un capítol dedicat en vuit persones que han participat en el programa al llarg del temps, han fet una petita reflexió. Moltes vegades ni us en recordeu, perquè ja fa quatre anys van començar a demanar-les, i les hem posat en un capítol. Són reflexions curtes, però que jo crec que aporten un element d'interès que també és superinteressant. I, finalment, agraïment. Agraïment perquè eh, vuit anys de treball, de, de obrir eh, espais eh, diferents, sortir de la rutina, jo us dic que cansa molt, Xavier, <laughs> estem molt cansats. És una, una feina que cada, cada, cada gent de tornar a començar i vigilar, perquè si tens la rutina, tira de rutina, aquí cap problema, però està costant-me en el tema arriba un moment, per favor, <laughs> què farem de nou ja, si ja hem provat, hem provat, <laughs> hem provat. Però, sobretot, agraïment als moderadors. Jo he vist la cara dels moderadors, el que de veritat esteu obrint espai, sensibilitzant i moltes vegades de forma que no s'acaba d'entendre, ja està aquí el passat otra vez de tal, no sé què, és Des d'aquí sí que fent allò d'impulsar, però el que esteu el que esteu en el dia a dia, en el dia a dia, sou els moderadors. I agraïment, efectivament, a, a difusió, el servei de difusió, perquè tot això que fem, sent aquesta capa més tècnica i d'arribar i de posar les coses en ordre, no arribaria. La qual cosa jo crec que aquesta part també també és interessant. Bé. I finalment, eh, agraïment al, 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 al ressò o a les persones que ens estan seguint i que jo crec que estimen que aquestes aportacions que fem des d'aquesta de, de manera d'entendre les organitzacions poden ser bones. Jo crec que el que impulsa de veritat tot això, i això és un tema meu, és que creiem que les organitzacions poden ser millors perquè les persones que estan dins de les organitzacions tenen molt a donar, tenen molt a donar. És qüestió de buscar el feeling, la química, la manera de, de fer la metodologia perquè això sigui, és natural, sigui natural. I aquí reclamem i reivindiquem lideratges en les organitzacions que donen participació a les persones. I no és fàcil, no és fàcil, perquè les, les organitzacions, com deia la Julien, les persones és un ente, són molt, de molt diferents. Entonces, tenir la, aquella, man, aquella visió per poder portar-les no, no, és, no és prou fàcil. La qual cosa bueno, necessita experiències, necessita molta uh, eh, saviesa, però al final el que hi poses ho tornes eh, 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 eh en escreix. O sigui, la, el que, la, aquesta inversió que s'ha de fer, al final, efectivament, la potència que, té, que tenen les persones en les organitzacions, deia fa quatre dies aquí mateix, Àngel Castinyeira, parlant als directius de sanitat, hi havia una reunió de comandaments de sanitat, deia les, poden esperar poques coses de noves, de millora, des de l'alta direcció. Algunes podran venir, però en realitat, sí confien en que les organitzacions milloren, canvien, s'acceleren, han de venir avui en la societat de la, de, de la informació i del coneixement, han de venir de les aportacions de les persones que hi formen part. El coneixement ho tenen, l'experiència la, la tenen, és qüestió de vehicular líders que vehiculen tot això. Avui és realment el que, el que, poden, el que poden dir de Eh, nova oportunitat, donar-nos una nova oportunitat per sortir d'aquell barri que deia jo, jo abans, aquell barri tan, tan tan fred que deia el Julen, sortir d'aquest barri i posar-nos en, en una manera molt més amigable. Bé, amb això acabo. Ho podeu baixar, està ja disponible el llibre. Teniu eh, els capítols enumerats, en, en, en la seva, eh, el disseny que hem tractat que sigui amigable, que sigui ràpid de llegir i només que ho gaudiu, que ho disfruteu i que sigui útil per a la vostra organització en la lectura. Moltes gràcies.